La Facultat de Dret, Economia i Turisme està ubicada al campus de Cappont, al bell mig de la ciutat de Lleida, i disposa de tota mena d'instal·lacions, serveis i equipaments per dur a terme l'activitat docent amb total garantia i qualitat. És un dels centres de més tradició de la Universitat de Lleida, amb gairebé 2.000 estudiants. Aquestes dimensions faciliten un tracte proper entre el professorat i l'estudiantat matriculat. A la nostra facultat pots estudiar els graus en Dret, en Turisme i en Administració i Direcció d'Empreses, aquest darrer tant a Lleida com a Igualada. Les dobles titulacions de grau com el doble grau en Dret i ADE, en Enginyeria Informàtica i ADE, en Enginyeria en Organització Industrial i Logística, Administració i Direcció d'Empreses a Igualada, en ADE i Turisme i en Geografia i Turisme. També oferim els màsters en Sistema de Justícia Penal, en Comptabilitat, Auditoria i Control de Gestió, en Advocacia, en Gestió Administrativa, en Estudis de Gènere i Gestió de Polítiques d'Igualtat, en Màrqueting de Mitjans Socials, en Mercat Digital, Estratègies Jurídiques i Econòmiques, i la doble titulació de màster en Advocacia i en Sistema de Justícia Penal i el doble màster en Advocacia i en Gestió Administrativa. A la nostra facultat creiem fermament en la importància de la dimensió internacional dels estudis universitaris, ja que considerem que el coneixement de realitats diferents a la pròpia és un valor afegit que pot enriquir els nostres alumnes tant des d'un punt de vista intel·lectual com personal. Som la universitat que més estudiants participen en programes de mobilitat i comptem amb acords en 122 universitats d'arreu del món on complementar els darrers anys dels estudis amb estades acadèmiques. A més, oferim una doble titulació internacional d'Administració i Direcció d'Empreses amb la Universitat de Nòvia a Finlàndia, on els estudiants obtenen un doble títol de la Universitat de Lleida i d'aquesta Universitat Finesa. Les nostres titulacions inclouen als plans d'estudis la realització de pràctiques acadèmiques en entitats externes. Tenim acords amb més de 800 entitats que acullen el nostre estudiantat, fet que possibilita l'entrada al mercat laboral dels nostres titulats. Comptem amb un alt índex d'inserció laboral tant en entitats privades com en institucions públiques, ja siguin d'àmbit local, nacional i internacional. Matricula't a la Facultat de Dret, Economia i Turisme de la Universitat de Lleida. Per a més informació, visita la nostra web www.fdet.udl.cat.